Bones, clan. Després de bastant de temps sense fer cap vídeo, tornem a fer-ne un altre. Aquest pic, però, la idea és com plantejar els atacs. Per això aprofitaré un poc que a mi els dos darrers atacs de la darrera guerra me van sortir redons, pues explicar-vos un poc com ho faig jo. Jo sol atacar en tropes terrestres, ja que els atacs aeris a nivells superiors en rivals que tenen un nivell superior en el 100 són bastant complicats. I a mi, la veritat, no m'han sortit gaire bé. Per tant, ara vaig fent atacs terrestres amb majoria de valquíries, mags i montes. Però el que vull és plantejar com se planteja un atac. I això da igual un poc el tipus de tropes que estigueu empleant. Nosaltres la majoria som de nivell 9 i per tant en aquest nivell els atacs megas són, per mi són els millors que almenys garanteixen quasi sempre un 90% les dues estrelles. Els atacs megas, quan sabeu, són els golems, els mags, peques i bruixes. A l'hora de plantejar un atac, el que jo me demano sempre són dues preguntes. És per on he d'atacar i com he d'atacar. Per això posarem un poc els exemples que vaig seguir aquí a la batalla. Aquest és el meu primer rival, que era el líder del seu clan, Kakaku. I la primera pregunta que jo sol respondre és per on atacar. Per respondre a aquesta pregunta sempre tinc en compte tres aspectes. Primer, on està el seu ajuntament. Com si veus, el seu ajuntament està centrat però escurat cap a l'esquerra. En la qual cosa, el costat, diguem, dret, el que va entre les 12 i les 3, pues, el descart, perquè està massa en fora. I les tropes tardarien en arribar a l'Ajuntament, que quan sabeu, l'Ajuntament és clau per aconseguir la segona estrella. Per tant, aquest costat, el costat d'aquí, està massa en fora. El segon element, que per mi és el més important, són els murs. La destrucció dels murs facilita l'entrada de les tropes cap al centre. Per tant, hem de cercar aquells murs que ens obrin més parcel·les, més compartiments. L'atac lògic seria per l'esquerra, que és qui està més a prop de l'Ajuntament, però si vos fixeu, els murs estan molt oberts, en el qual només podrien rompre un o dos, com a molt, en el qual no compensa. Per tant, aquí ja vaig descartar el costat esquerre, que va entre les 6 i les 9. I amb aquest, el costat nord i el costat sud, perquè sobretot la idea és tombar els murs. La millor opció eren les dues ballestes. Damunt les dues ballestes que obrien 1, 2, 3, 4 i 5 compartiments. I el tercer aspecte és la col·locació dels seus reis, en especial de la reina. La col·locació de la reina és bastant important perquè els reis atreuen tant a les valquíries com a les peques. I la reina arquera és, diguem, la més perillosa de totes. Per tant, és la primera que s'hauria de poder eliminar. Llavors, amb aquests tres aspectes, jo me vaig decidir per atacar el costat que va entre les 9 i les 12. Una vegada resposta a aquesta pregunta és ja intentar veure com atacam. Per entendre com jo plantejo això, ho plantejo un atac en base, diguem, a 4 moviments, per dir-ho de qualque manera. Perquè ens entenguem, el primer moviment seria el terratrèmol, que seria tirar les pocions de terratrèmol per obrir el camí al major número de compartiments. El segon moviment seria la neteja, que en aquest cas sempre són en els costats, amb golem
i 3 mags a darrere per entatjar els costats i centrar les tropes realment importants que vagin cap al centre. El tercer moviment seria l'atac en si, és a dir, gruix de les tropes. En el meu cas serien, per exemple, les valquíries, i en el cas d'un mega serien els pekkas. I finalment, una incorporació que estic fent darrerament i que m'estan sortint bé és un quart moviment que és el sabotatge, per dir-ho. Jo li poso sabotatge perquè és aprofitar, per exemple, les montes i atacar les defenses per l'esquena. I quan les defenses estan entretengudes atacant en els golems, atacant en els reis, atacant les valquíries, se'ls llençar, depèn de les circumstàncies, 2 montes per defensa i solen acabar amb elles. Doncs ara veureu un poc el que us he parlat damunt el terreny. Intentaré aturar perquè vagi explicant un poc. Ja veurem com surt. Bé, com deis, atacaré per la banda nord, però farem el que és el primer moviment, que són les pocions de terratrèmol. Veus? Aquí. Les pocions de terratrèmol, ja et m'obrin en aquesta parcel·la, tenen un diàmetre de 8, perquè pugueu calcular vosaltres el que tomaran. Si els llenceu centrades, tomen fins a 8 espais. En aquest cas me buidaran tot això i me deixaran 1, 2, 3, 4, 5 compartiments oberts. El segon moviment és pels costats, el veureu, és el llançament d'un golem amb 3 mags a darrere per un costat i l'altre el golem amb 3 mags a darrere. Això és el segon moviment, que és el moviment de netejar. El tercer moviment ja és quan amolles les tropes, l'atac gruixat. Aquí jo me vaig precipitar una mica, vaig amollar els reis massa prest i a més vaig cometre l'errada de no llançar la poció d'assalt. Generalment sol atacar pel centre en rompemuros per tomar la paret, l'única mur que me queda per entrar. En aquest cas vaig optar per una poció d'assalt perquè aquí hi havia una ballesta que m'hagués cruspit a rompes en un segon i hagués fet que el meu atac s'hagués ralentit i Ventura hagués fallat. Per tant vaig voler anar sobre segurs i vaig canviar una poció de curació per una d'assalt. Però aquí, en els nervis, en la precipitació, no vaig amollar la poció d'assalt i quasi vaig apagar cap. I vaig amollar els reis massa prest, però per sort, aquí veureu com la tendència és anat sent, encara que no havia amollat la poció d'assalt, la tendència del rei és anat sent cap a l'esquerra. Però aquells 2 mats que hi ha ho varen cobrir ben aviat. Aquí veus el rei se'n va cap allà i és aquí quan jo amoll la poció. Aquest és un moment delicat, perquè aquest costat, aquesta mina s'han de netejar. A banda d'amollar les valquíries, en el cas vostre els pekkas. No amolleu ni valquíries ni pekkas que no tot estigui netejat, perquè si no se'n van pel costat i se'n van a fer la volta olímpica i vos fan un desastre l'atac. Aquí els mags van tenir temps de buidar això i l'atac va anar bé. Veus com el rei s'adreça i aquí quan amoixes les valquíries. Aquí ja surten les tropes del castell. En aquell moment, quan coincideixen les tropes del castell amb les valquíries i els mags, jo llenço una poció de rabi per poder liquidar el castell el més ràpid possible. Salten, aquí les valquíries són letals, són molt ràpides, se m'escoren cap a l'esquerra, no van en el centre, però els mags destrueixen tots els globus i aquí, mentre la batalla ja s'està desenvolupant, aquí jo ja faig el quart moviment, que són els de sabotatge. Aquí veus que hi ha les valquíries, just a punt de rebre l'explosió d'una bomba, i pel seu lateral he amollat 4 montes perquè vinguin a col·laborar a la destrucció de les defenses. I veureu com per aquí encara me queden 6 montes per amollar, amollaré 2 montes cap a aquesta torre d'arqueres, cap a aquest canó
i cap a aquesta zona d'aquí. Mentre totes les defenses estan centrades en destruir valquíries, els nostres reis que estan per aquí. Ara vendran per la banda esquerra els dos montes per... Aquí estan, a baix, i vendran per aquí. Totes les defenses estan entretengudes amb això i quan se'n donen compte ja és massa tard per a elles. Les valquíries aquí, aquesta torre me va quedar, aquesta torre de la dreta me va quedar això, però els mags van venir a temps i mentre la torre estava atacant a les valquíries, els mags van destruir. Aquí ja no els hi queda cap defensa i simplement és un passeig. Que veureu que un dels meus mags aprofita per fer un dels balls curiosos. Veus? Aquest mag, s'atura, avança, s'atura, avança, s'atura, no, fins al final. Un 100%, en el primer. La veritat, estic bastant content d'aquest atac. Anem a veure també l'atac que vaig fer en el tercer i és el mateix sistema que he aplicat aquí, en el primer. La primera decisió és per on atac. Aquí veus cerc l'Ajuntament, cerc on estan els murs i cerc els seus reis. L'Ajuntament, com el veus, està just aquí baix, està a tir de preda. Els seus murs, per tant, ja dic, en l'Ajuntament aquí, evidentment no atacaré per l'altre costat, que me queda a l'altra punta, i possiblement tampoc atacaré pels laterals. És a dir, atacaré de cara a l'Ajuntament ja que està tan a prop. Els murs, la millor manera de tomar el major nombre de murs és llançar-lo damunt el seu castell i que m'obriria tot el centre de la seva aldea. La seva reina, el rei està de fora, però el rei no està en perill, la seva reina, així que jo entri en les valquíries pel centre, sortirà i les valquíries aniran cap a ella. El mateix, primer moviment, el terratrèmol en el centre. Com obrirà tot això. Després, com atacaré cap a l'Ajuntament, he de netejar els dos costats, han de quedar nets abans de mullar les valquíries. Per tant, vendrà un golem per aquest costat, 3 mags a darrere i un golem a l'altre costat, també amb 3 mags a darrere. Una vegada que estigui netejat, amoll els reis i quan ja m'asseguro que no ha quedat cap edifici que pugui distreure les valquíries, els amoll. Aquí ja veus que tot està ben centrat, el rei i la reina han anat al centre, per darrere totes les valquíries en fila que van a destrossar això i que entren directes cap al centre. Ara ja simplement és amollar les pocions de ràbia quan surti el castell. Aquí ve el castell, la reina ve darrere, aquí la reina se'n va cap a la dreta i m'ha fot un poc, però els mags que tenc aquí, en la poció de ràbia, destrueixen el globus i el drac. Una vegada que les valquíries estan en el centre, aquí ja no vaig emplear la poció de salt perquè no havia cap mur que rompre això, però vaig emplear dues de sanació. Vaig curant les valquíries en el centre i ja poso en pràctica un poc l'altre moviment, el quart, el de sabotatge en sus muntants. Els veig aparèixer aquí a les 3. A la 1, aquí dalt també, i el resta per aquí baix. Llavors ja t'he dit que entre les valquíries fent destrosses, el montes atacant per l'esquena, pràcticament se queda sense cap defensa. Aquí cau la darrera defensa, el darrer canó, i ara ja simplement és un passeig. Per estar més o menys un poc
No sé si ha estat un poc rotllo o ha estat mal d'entendre. Intentant resumir un poc, és primer hi ha la planificació i després hi ha l'execució. Planificar vol dir per on atacar i com atacar. I després està l'execució, que ja dic, jo segueix aquestes quatre pautes, o aquests quatre moviments. Primer, la destrucció en terratrèmol de la zona on puguis obrir més compartiments. Després, les zones de neteja són vitals, aquests moviments són vitals, sobretot el de neteja. Golems amb 3 mags a darrere per netejar. I no mulleu els pècals o les valquíries que no estiguin nets al costat, perquè si no vos partiran cap al costat. Mulleu totes les tropes quan això està net, s'aniran cap al centre i després l'opció del quart moviment de sabotatge jo l'estic provant i quan veig m'ha anat bé, però no vol dir que els seguiu. Si teniu un rival que és molt fort, superior a vosaltres, l'aventura és concentrar les tropes en el centre i aconseguir almenys 2 estrelles. Això està per intentar aconseguir les 3 i la veritat m'ha sortit bé. A la darrera guerra no me va anar tan bé. Vaig aconseguir 2 per cada, però no vaig aconseguir les 3. Si teniu un rival molt fort, superior a vosaltres, concentreu les tropes en el centre, oblideu-vos del quart moviment, per intentar tomar l'Ajuntament i aconseguir el 50%. Bueno, i si vos ajuda, pues ja serà una alegria per part meva. Bueno, i res més, espero ja que me diu coses i vostres comentaris. Moltes gràcies.